Una vez para todos y a totes, anem a veure qui tenim per ahí. Anem a veure si tenim a gent que està seguint-nos en este nou repte. Bueno, ja veig així que està entrant molta gent. Molt bé. 10 persones ja, això és 12, muy bien, muy bien. Bueno, anem allà, anem a començar. En primer lloc, benvinguts i benvingudes a tots, a este nou projecte, este nou repte. Per aquells que no ho conegueu, encara que veig així molts noms que sí que en són prou familiars i molt coneguts, el meu nom és Boro Peris, sóc animador sociocultural i coordinador de projectes de voluntariat i relacionat amb la joventut dins de Grupo Tot, empresa de la qual formem part. Avui el nostre cometut no és un altre que presentar-vos un nou projecte, en aquest cas virtual, és el primer projecte que portem a cap virtual. És un projecte anomenat ODS Joves a Casa i no és més que una xicoteta part dins de tot l'engranatge que des de l'Institut Valencià de la Joventut, l'IVAJ, està posant en marxa en aquests dies per als nostres joves, ja que aquests ansiosos dies de quarantena puguen ser d'una forma molt més amena, més divertida i que puga portar-se d'una forma més lleugera. Podeu seguir tant aquest Instagram, que ja seguiu, com no, com a totes les xarxes socials que l'IVAJ té avui en dia en marxa. Podeu seguir tant a Facebook com a Instagram, al cheuvea.ivaj, on aneu a poder veure ja no sols aquesta activitat que portem a cap, sinó unes moltes altres que s'estan oferint al llarg d'aquests dies. Dins de la pàgina web també d'ocieducatiu.info aneu a poder trobar un calendari en el que diàriament se van penjant aquelles activitats, en l'horari i un poc quina és la metodologia que es va aportar. Com no, des d'ací, primer que res, donar les gràcies a la resta d'entitats que col·laboren també. Ja vos dic, nosaltres som una xicoteta part dins de tot aquest engranatge per intentar que els nostres joves passen uns dies el més distesos possible. Què és el que pretenem un poc en aquest projecte nostre? Ha parlat molt de la paraula entretindre, però no sols volem entretindre en moments de confinament, sinó el que volem és continuar la nostra tasca del dia a dia buscant que l'ocupació del temps lliure sigui d'una forma més profitosa. Lògicament, a l'estar enfocats en un període de joventut, el que volem també és considerar que podem empoderar a ells i les nostres joves. Empoderar de quina forma? Intentant transmetre d'una forma divertida i amena quines són aquestes xicotetes coses que tots nosaltres podem intentar fer per ajudar a canviar el món. En definitiva, el que volem un poc és jugar amb els joves per a donar a conèixer al món que no sols és un període d'edat, és a dir, la joventut és més que un període vital d'uns anys concrets. Volem explicar que la joventut, en definitiva, és un sentiment capaç d'ajudar, de prendre decisions, de recolzar a qui que ho necessita. En aquests temps, més que res, se va a veure on està el voluntariat, on està aquest espírit de la joventut. Que podem treballar colze a colze per a fer un món més just, sense oblidar-se, lògicament, de passar-s'ho bé, que per això també està l'època de la joventut. En definitiva, el que volem és transmetre i obrir una nova finestra, un nou recurs per a poder contactar, per a poder opinar i per a poder jugar, en aquest cas, en el tema dels objectius de desenvolupament sostenible. Sabeu que són molt coneguts, l'Agenda 2030 és una cosa que tenim en marxa últimament i que està anomenant-se molt, però encara estem un poc falts de què podem fer des de casa, des de la xicoteta visió, què és el que et pots fer. Per això, a continuació vos explicarem un poc en què va consistir tot el nostre programa. Cada un dels dies anem a comptar amb persones expertes i per a poder parlar aquest primer dia d'una forma més genèrica del que són els objectius de desenvolupament sostenible, anem a comptar amb una persona de pes dins del tema i una persona coneguda per quasi tots nosaltres. Ell és Pasqual Cortés, és enginyer d'organització industrial i docent investigador de la Universitat Politècnica de València i, a més, és animador sociocultural i company de molts nosaltres. Així que, si em permetiu, vaig a contactar en Pasqui per a que entri a parlar amb nosaltres.
Hola Pasqui, bona vesprada. Pablo, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Molt bé, així acompanyats en estos moments de 37 persones. Ja ho veig, ja. Com anava comentant, bueno, Pasqui és una de les persones referents en l'estudi del tema dels objectius de desenvolupament sostenible i vaig a donar-li pas per a que ens expliqui un poc en què consisteixen de forma genèrica aquests objectius. Bueno, vale, gràcies, Boro. A veure, jo més que res m'agradaria inicialment fer una reflexió sobre què és la sostenibilitat, no? O què és sostenible, perquè moltes vegades utilitzem aquesta paraula de coneixement de causa, no? I m'agradaria fer una reflexió inicial sobre què és la sostenibilitat. Bueno, per això ens hauríem de dirigir cap al final del segle XX, vale? Cap al 1987 o per ahí, quan tragueren l'informe Brundtland, que també és molt famós i molt nomenat, no? En aquest informe se fa una gran alerta mundial sobre les greus conseqüències ambientals que estan tenint el desenvolupament econòmic, no? I des d'aquest punt s'extrau la idea de que la sostenibilitat ha de fer front per tal de garantir les necessitats actuals, però sense perjudicar les noves o les futures generacions, no? Clar, tot això hem de tenir en compte que sempre s'ha de fer des d'una triple dimensió: econòmica, ambiental i social, vale? Que són les tres dimensions de la sostenibilitat. Clar, tradicionalment, la perspectiva econòmica és la més utilitzada i, malauradament, moltes vegades l'única, per exemple, en les decisions, no? Les decisions empresarials, sobretot, no? Però des de l'informe Brundtland, la dimensió ambiental comença a agafar cada vegada més cos, no? Més presència. Però, clar, la dimensió social, en aquest cas, es quedava una miqueta més retreguda, no? Com que tenia menys importància i sempre ha sigut un poc la més oblidada. En aquest cas, per exemple, en el que són les decisions. Però, clar, no hem de deixar de costat el pensar que si volem canviar el model de funcionament de les coses cap a models més sostenibles, ens hem de centrar en fomentar els tres pilars fonamentals: el creixement econòmic, la protecció ambiental i el desenvolupament social. No hem de perdre de vista que aquest canvi ha de ser impulsat per el conjunt de la població. I, clar, per adoptar aquest desenvolupament sostenible és necessari una certa educació i una certa formació, no? I ahí és on la joventut entra a formar part com a actor principal, no? A més, si observem el moment actual, veurem com tant la línia econòmica com la línia ambiental van a necessitar el que és el desenvolupament humà, no? El desenvolupament humà de la societat per tal de, per un costat, reconvertir aquesta situació econòmica que tant està afectant-nos a tots, no? I que tampoc sabem com acabarà. I, per altra banda, en la protecció del medi ambient, observant com, just en aquests moments, la natura està respirant, no? Està prenent-se un descans front a aquesta devastadora presència humana, no? I, clar, per tot això, l'Agenda 2030 genera els ODS, no? Els Objectius de Desenvolupament Sostenible. A l'espera de què? A l'espera de provocar aquesta acció col·lectiva de tota la societat en pro d'obtindre un món millor per a tots i per a totes. I això jo crec que és un poc la base de que hem de tindre clara sobre la disponibilitat i sobre els objectius de desenvolupament sostenible, Boro. Perfecte, Pasqual. Jo crec que és una reflexió, una primera reflexió per a poder treballar a partir d'ara d'una forma un poc més dinàmica també i més participativa. Lògicament, Exacte. així es pot teoritzar molt, però ara el que hem de portar és un poc portar-ho al terreny. Per això jo en primer lloc que te vaig a donar les gràcies per compartir aquesta teoria a nosaltres. Sí que vos comento a tots els que esteu ahí, si voleu fer qualsevol pregunta a Pasqui, la podeu fer així, jo prendré nota i a continuació li podrem donar torn de paraula i de nou també. Però per a, com diem, poder portar, no sé si tens alguna cosa més que dir, Pasqui. En la nova banda, no. Gràcies. Gràcies a tu per compartir la teva experiència en aquest camp. I, lògicament, com vos comentàvem, el que diem és anem a intentar portar un poc més al terreny, al dia a dia i portar-ho a l'activitat. Avui en dia un poc restringida per la nostra mobilitat, però així i tot anem a veure com al llarg d'aquests dies anem a veure què certes coses dins de les nostres quatre parets, de les nostres cases, podem anar fent coses, podem ficar el nostre granet d'arena per poder continuar fent aquesta tasca d'aconseguir aquests objectius.
Moltes gràcies, Pasqui. Si tenim preguntes, contactem ara mateix amb tu. D'acord? Així és, a vosaltres. Adéu, Pasqui. Adéu, adéu. Bé, com vos comentava, bueno, hem tingut la part teòrica, ¿vale? Veig que hi ha molta gent que ja va unint-se i saluda. Molta bona vesprada, Carlos, Carla, bona vesprada. Marta, bona vesprada, Nacho, Olga, buenas tardes a todos. Bé, com estàvem dient, un poc hem parlat de la part més teòrica. Hola, Amparo, bona vesprada. Ara el que anem a intentar és anar al que fem, ¿vale? Al que fem i al que és el que anem a fer durant aquests dies, de quina forma lúdica anem a poder treballar, ¿vale? En este cas, vaig a presentar-vos a una altra companya. Vaig a presentar-vos a la nostra companya Bea. Jo també sé que algú de vosaltres la conegueu. Vaig a afegir-la així. I, bueno, Bea, per a aquells o aquelles que no la conegueu, Bea Pla, pues és això, tècnica en animació sociocultural, però a banda és una tècnica en una formació prou dilatada, pese a la seva curta edat, experta en desenvolupament sostenible i Agenda 2030. Ella és un poc la que va a coordinar, perquè ha sigut un poc la ideadora d'aquest projecte i la que va a portar-nos les pautes un poc a la resta en com treballar. Hola, Bea, buenas tardes, ¿qué tal? Hola, buenas, Boro, ¿qué tal? Muy bien, aquí con toda esta gente, con 38 personas, ni más ni menos, que tenemos aquí ya. Hola, Chemanu, buenas tardes. Bueno, com havia dit abans en Pasqui, si voleu anar comentant així qualsevol tipus de pregunta, qualsevol tipus de proposta que vulgueu fer-nos, no tingueu problema, apunteu-la, jo la vaig a prendre nota i al llarg del directe aniré parlant. D'acord? Sí que està guapa i joven, sí, Lucía. Adelante, Bea. Qué bien, muchas gracias por todos los piropos a Nacidos de la Tierra, Amparo y a todo. Vale, yo os voy a contar un poco, claro, en estos días hemos estado pensando cómo integrar a los jóvenes en el proceso del desarrollo sostenible y cómo introducir un poco más en sus vidas el tema de los objetivos de desarrollo sostenible, que aunque sabemos que un poco los conocen, no llegan a conocerlos del todo, incluso personas de 18 a 30 años, a lo mejor que están un poco más despegados del sistema educativo y que ya no integran estas temáticas en sus vidas, a lo mejor se les escapa y no lo conocen. Tengo amigos que he invitado a esta cuenta y no conocían el programa de la Agenda 2030 ni esta herramienta tan grande. Entonces, lo que hemos hecho durante estos días es hacer una serie de investigación a jóvenes un poco más de 14, 15, 16 años, viendo que son un poco más difíciles de enganchar a la hora de participar en estas cosas porque parecen demasiado serio para ellas, pero realmente no lo son. El cambio es para una generación futura, actual y por mejorar el mundo. Tenemos un patrimonio en común, se llama planeta y es cuestión de todos cuidarlo. El caso es que este Instagram, en esta cuenta en particular, lo que vamos a hacer es un poco dotar de formación de los bloques de ODS de la forma más sencilla posible para que no parezca algo complejo, como hemos dicho, y que los jóvenes empiecen a interiorizar que en la sociedad empieza el cambio. Nosotros somos los promotores de la sostenibilidad y lo vamos a hacer a través de diferentes acciones. Como ya os comentaba, una de las acciones es la formación. Vamos a hacer formaciones. Formaciones muy breves que no ocuparán mucho tiempo porque tampoco queremos saturar. Estas formaciones llevarán de complemento una información que se publicará en el mismo muro del Instagram para que la gente que no pueda estar en la formación pueda directamente verlo en imagen y además pondremos unos ejemplos de cómo sostenibilizar la vida dentro de casa, porque ahora todos estamos dentro de casa y no podemos salir, pero muchos cambios empiezan dentro de nuestra casa y es sostenibilizando nuestra propia vida para poder aportar al resto. La forma en la que vamos a hacer partícipe un poco a los jóvenes y no tan jóvenes, hacemos partícipe a todo el mundo, es mediante varias estrategias. Una de ellas es ODS Música, en el que vamos a proponer que nos ayudéis a buscar música relacionada para sensibilizar. Hay muchísima música de diferentes temáticas en lo que engloban los ODS. Por otra parte, la creación de útiles, de propuestas, también damos algunas ideas ejemplo para que no sea tan difícil arrancar el tema. Otro que es espacios, un poco para que nos enseñéis en los espacios de vuestra casa, porque ya sabemos que estamos todos dentro de casa y no podemos salir, lo que podemos hacer y que estas ideas se vayan compartiendo entre todo el mundo.
para al final que entre todos sostenibilicemos nuestra vida y a la hora en el que podamos salir fuera, empecemos a sostenibilizar los espacios de fuera. Os pondremos a prueba con cuestionarios, vamos a traer expertos en las diferentes temáticas de ODS, o sea que realmente hay muchas formas de participación. No queremos que participen en todas sí o sí, es en lo que nos sintamos cómodos. Cada uno controlamos diferentes competencias y cada uno podemos aportar en frente a uno de los objetivos de desarrollo sostenible. Y creemos que los jóvenes tienen un gran poder de transformación. Y en principio yo creo que, resumido, la cosa es que vayáis siguiendo la cuenta, participando y veáis cómo se va moviendo, que yo creo que os va a gustar. Os invitamos a que sigáis todos los días esta cuenta. Sobre todo empezaremos a subir cosas a partir de las 6 de la tarde para que no influya con vuestro tiempo de trabajo, de estudio, de lo que sea. Muy bien, vea. Y, por ejemplo, ¿cuándo saldrá esa primera actividad, esa primera actuación? ¿Cuándo es el momento para que la charla tengan pendiente insistente? Mañana, por ejemplo, vamos a tener la primera formación a las 6 de la tarde. Iniciaremos una formación con el bloque personas de la Agenda 2030. Lo hemos separado en bloques para que sea más sencillo. Mañana tendremos una formación y además también os vamos a lanzar una primera pregunta para ver cómo controláis el tema. Y a partir de ahí lo que pretendemos es que es eso, todos los días a partir de las 6 empiecen a salir acciones en las que podamos participar para sostenibilizar. Pero mañana a las 6 tenemos la primera acción de formación. De todas maneras, ya os decimos, os van a salir en las historias cada vez que publiquemos un cuestionario. Y eso es un poco a ver qué controláis del tema. Jo crec que Bea ens ha fet un resum perfecte de lo que va ser el nostre projecte. Així no i tot, jo me quedo en diverses paraules, tant que ha comentat Bea com que he anat un poc veient els vostres comentaris, que en definitiva el que fan és explicar un poc el perquè d'este nou projecte. És a dir, la paraula participació l'ha repetit Bea en diverses ocasions, crec que és la paraula fonamental que ens maneja tant a aquest projecte com en definitiva a l'objectiu real de l'Institut Valencià de la Joventut en aquest cas. Estem parlant d'oci educatiu. Oci educatiu no deixa de ser altra cosa que promoure la participació dels nostres joves. Per què? Per altres dels comentaris que feu vosaltres. Són el futur, els nostres joves són el present i el futur i el canvi n'hi ha que fer-lo des de dins cap a fora. Des de dins, precisament, és el que volem. El que volem única i exclusivament és donar a conèixer ixe dins quin és. No som nosaltres els que anem a fer el canvi. L'únic que volem és punxar un poc per a poder estar atents, donar les ferramentes possibles i donar, sobretot, la motivació per a que ixe canvi es doni. Per això, com molt bé dia bé, vos esperem tots els dies a partir de les 6. Cada dia anem a comptar amb alguna persona, algun professional, o persona estudiosa del tema que pugui estar relacionat en algun dels objectius del desenvolupament sostenible. No té per què ser per ordre numèric, podem parlar perfectament un dia de l'1 i el 2 i altre dia del 6 i el 7, sempre intentant buscar un poc agrupar-los en diferents temàtiques. Per això, el que ha dit Bea, i us tornem a repetir, us esperem que seguiu el nostre perfil d'Instagram o de Sejove Joves a Casa, que seguiu continuant també les xarxes de l'IVAG, tant a Facebook com a Instagram, i que esperem, ja no sols que ens seguiu, sinó que doneu a conèixer molt d'esta pàgina, perquè diàriament anem a estar proposant activitats, proposant reptes, proposant qüestionaris, una sèrie de treball que a manera estan fent durant estos pocs dies, d'una forma verdadera, d'una forma molt ràpida, però d'una forma molt efectiva. Molt bé, no sé si algú teniu, abans que se'n vaig a veure, si algú vol fer-nos algun tipus de pregunta, un poc en què va poder consistir, encara que no volem donar moltes pistes, volem que esteu atents al dia a dia, però sí que ens agradaria, si algú té alguna pregunta o què li ha semblat, el poder veure un poc de feedback és una cosa que ens pot importar molt, però allò que parlàvem de la participació. La participació no és unitària, sinó que necessita un poc de retroalimentació i de feedback. A veure, per ací tinc gent, a més gent prou present en les xarxes. Estic veient per ací a Xema, ha parlat per ahir també Rafa, he vist a Sílvia. Moltes gràcies per seguir-nos. Aquí me vea, perdona. Incluso he visto alguna recomendación ya, como vamos a usar el buscador Ecosia y demás, que son sistemas que nosotros, ya sabes, Boro, que ya estamos usando, el tema
veo también por ella participación recomendando cosas y eso ya me gusta. Sí, sí, un poco en definitiva del que volvemos a echar, es decir, nosotros no somos más que una xicoteta pesa desde el engranaje, como os comentaba, somos los que anem a proposar certes activitats, pero el que volem es que si sigueu vosaltres también, els que pugueu aportar totes les vostres idees i totes les vostres necessitats. Nacidos de la Tierra nos habla, Bea. Sí, contad sí, con sí, nosotros. Ya los he visto. Siempre contamos con vosotros y es un placer hacerlo. Exacto. Marcos, muchas gracias por tus palabras también. La verdad es que yo no me esperaba tanta afluencia para este primer día. Hemos tenido picos, hablando del pico que está tan de moda hoy en día, de fins i tot a fins a 50 persones. Esperem que això vagi poquet a poquet anar. També demanem des d'ací a tots els responsables de joventut, que sé que alguns esteu per ací, que pugueu compartir en les vostres xarxes del vostre municipi, que pugueu comentar als vostres joves. Es preguntava ahir si este perfil estava creat per a la circumstància o anava a tindre continuïtat. Com tot en esta vida naix per una circumstància, però esperem que tinga continuïtat, perquè segurament serà així. Moltes gràcies per la pregunta. Esperamos sí. También que algun dia no sea necessari perquè cumplamos totes les metes i sea todo perfecto. Grandes professionals. Tu també, Sergio. Bueno, Pasqui encara el tenim ahí, si encara vol fer-li algú alguna pregunteta a Pasqui. Del temps estipulat que tenim encara ens queden 2 minutets que havia guardat per algun tipus de preguntes. Alba, moltes gràcies, Alba. Un bes molt fort. Molt d'ànim. Molt d'ànim també a tots. I, bueno, com preguntes no n'hi ha ni veig gent que esteu saludant tots. Anem a despedir a Bea i, bueno, anem a despedir també este primer directe. També ha sigut un repte per a nosaltres tres. És la primera volta que portem a cap un projecte virtual en aquest sentit. Res, les recomanacions que tots diguem avui en dia, quedem-se tots a casa, que per això mateixa seguim treballant nosaltres des d'ací. Moltes gràcies a tots i a totes per acompanyar-nos i moltes gràcies per les vostres paraules. Muchas gracias, Bea. Hasta mañana. Nos vemos mañana a las 6. Hasta mañana a las 6. Gemma, vaig a contestar-te abans d'anar-se'n. De moment estem presents en Instagram, però el plantejament és que pugui obrir-se a unes altres xarxes. De moment anem a tirar-ho des d'ací. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies a tots. Olga, Lucía, Amparo, adeu, fins demà.